Ei, què tal? Just torno del concert de la Maria Arnal i el Marcel Bagés, em quedaré així aguantant. Al Palau de la Música, estaven tancant la gira. Just vaig anar al concert que van fer fa un any i mig. A l'inici de la gira van fer-lo a l'Apolo, vaig poder anar, van fer sold out a l'Apolo i es va mover el mòbil. I després es veu que han fet aquesta gira 158 concerts i llavors he pogut anar al primer i a l'últim que ja han fet sold out al Palau de la Música. No em vull enrotllar, vull fer un comentari ràpid. Molt guai, ens ho hem passat molt bé, molt ple, la gent cridant, s'ho ha passat pipa. Brutal, molt bona qualitat, les cançons han evolucionat molt, és a dir, és molt curiós, no?, com les cançons que fan estan vives són capaços de fer que la música estigui viva i de que concert a concert evolucioni. Clar, el fet d'haver vist com estaven les cançons al primer concert i com estan ara, és que no hi ha color. O sigui, han canviat totes, és una passada. Llavors, dic ràpid el que més m'ha agradat i el que menys m'ha agradat. És una cosa reduccionista, però efectiva i ràpida. A part de que m'ha agradat tot el concert, menys una cosa, el que més m'ha agradat és com han afrontat el tema de la gent. Ja sabeu que la gent és un tema que m'agrada molt. La gent no s'adona del poder que té. Doncs han començat. Ha vingut el germà del Marcel Bagés i s'ha posat a fer allà el loco amb l'orgue del Palau de la Música, amb clàsters allà tot apretant l'estic brutal. Però clar, jo dic, ara com no facin res, aquí es desinfla, però clar, s'han posat amb la guitarra a fer efectes, no sé quà, tal, tal. La Maria s'ha posat allà a fer veus amb molt de reverb, tal, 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 i han ficat a la gent. I llavors ha fotut, no sé, molt guapo. O sigui, ha sigut un tema que estava construït d'una manera clara. Han estat fent el loco amb l'orgue i les guitarres com 5 minuts, i clar, les expectatives estaven, la gent tenia una tensió ja d'aguantar tots aquells sorolls super desagradables amb l'orgue durant 5 minuts, molt forta. Llavors, quan ha explotat la gent, ha sigut una experiència brutal. De fet, hi ha hagut un moment que s'ha quedat la Maria Arnal fent un crit sola i la penya s'ha posat a cridar i no hem pogut sentir, no?, el buit còsmic que s'hauria generat de tant de soroll, la Maria Arnal cridant i el silenci, no? Però, bueno, és igual. A la gent s'ha posat emocionat i s'ha posat a cridar. Ho entenc. Què més? I el que menys m'ha agradat... Bueno, home, vull dir, això ha sigut una cosa... Quan acaba la cançó m'he quedat a la cadira espatxurrat que no em podia ni moure. Ha sigut molt heavy, però molt. M'ho he passat molt bé en el concert en general.